Bé, moltes gràcies i molt bona tarda. En primer lloc, he d'excusar la participació del degà Ignacio López Chocarro, que és qui inicialment estava previst que participés en aquest debat, però una convocatòria a darrera hora del Ministeri de Justícia, precisament per tractar del tema de les subhastes judicials, doncs l'ha impedit avui ser aquí. Bé, jo el primer que vaig pensar quan se'm va fer aquest encàrrec és que potser era una mica pretensiós que un professional col·laborador de l'Administració de Justícia, però extern al cap i a la fi de la seva organització, vingui a parlar precisament del funcionament d'una oficina que no és la seva, o encara més difícil de com reorganitzar-la. Espero, per tant, que sigueu benèvols amb la meva intervenció, que ningú s'ofengui si alguna cosa no agrada, perquè el que diré només vull que sigui entès sempre en termes positius. Un cop assimilada la temàtica que tenia que parlar, vaig pensar que no podia parlar només de l'oficina judicial. Que l'oficina judicial, evidentment, ha de millorar, però perquè funcioni millor hi ha molts altres aspectes que li incideixen en ella, no? Cal parlar de recursos humans, de recursos materials, de reformular la planta judicial, de redefinir el marc competencial i especialment clarificar l'estructura de comandament, extrem que el considero cabdal i que després m'hi explicaré més abastament. De tot i així, després d'escoltar els ponents que m'han precedit, estic una mica fora de lloc, sincerament, perquè he vist que hi ha un exercici de realisme i un exercici de realisme per part del Jaume, un exercici d'optimisme per part dels representants de l'administració, i jo aquí vinc a fer un exercici utòpic totalment. Però bé, he pensat, moltes gràcies per deixar-me somiar, perquè jo el que vinc aquí és a somiar i a pensar que sí que cal un pla estratègic, i he volgut escriure quines podrien ser aquestes idees. Perquè si ens quedem amb el que tenim, no anirem bé. Ja porto uns quants anys d'exercici professional i moltes promeses i moltes coses, però no seguim sense anar bé. I penso que caldria tornar-ne a reparlar, tornar-ne a repensar. No descobreixo res, per tant, si dic que l'actual sistema judicial és ineficaç i és ineficient. Però mira, molt bé. Tinc tantes ganes, oi, de convèncer que... Bé, no descobreixo res, però vaig pensar que, carai, tinc l'oportunitat que amb llums i taquígraf de deixar-ho dit, no? De deixar expressat que això no funciona i que necessita clarament millorar perquè la justícia pugui ser veritablement una eina útil al servei d'un estat de dret modern, just, transparent i resolutiu. Tots els estudis, i se n'ha parlat abans, tot i l'optimisme, però també s'ha reconegut que la justícia espanyola o catalana donen uns resultats molt deficients en els rànquings internacionals, perquè tots sabem que tenir una justícia lenta, en definitiva, és tenir una justícia de baixa qualitat, i d'aquí a posar en perill la credibilitat de l'estat de dret hi ha una fina línia que jo crec que moltes vegades l'hem traspassat àmpliament. Un sistema judicial que no faci complir amb eficàcia les seves sentències és un sistema poc creïble i emet un missatge molt negatiu a la societat. Sembla que li diguem a la societat: incompleix que no et passarà res. Els inversors tenen dubtes en apostar per un país que no és seriós en fer complir els compromisos adquirits. El sistema econòmic se'n ressent i, de retruc, la microeconomia dels particulars, els seus crèdits al consum es veuen encarits perquè els seus interessos han d'incorporar inevitablement una taxa de retorn lent i difícil. Per tant, quines serien les principals causes d'aquests mals resultats? És cosa de les lleis processals? Bé, segurament en alguns aspectes podríem aspirar a unes lleis més fluides o amb una redacció més clara, però no crec que aquests siguin els principals mals, no bé els principals mals de les lleis. És un problema de manca de recursos? Home, segurament en falten, sempre en reclamem més, però també és just reconèixer que en les darreres 3 dècades s'han obert molts nous jutjats, s'han informatitzat moltes oficines judicials i, en canvi, almenys els que anem al jutjat cada dia, no tenim la sensació d'haver millorat en eficàcia. Els principals problemes, cal reconèixer, venen per una organització sense cap ni peus.
i no em refereixo exclusivament a una organització deficient de l'oficina judicial. Per tant, com els deia, més enllà de parlar de l'oficina judicial, crec que cal afrontar un debat en clau de la revisió de tot el sistema judicial, ja que molts dels problemes de l'oficina són conseqüència directa d'un sistema que no ha sabut adaptar-se a les característiques d'una societat que ha anat desenvolupant-se molt en els darrers temps i que demanda una justícia que sigui més un servei públic i no tant un poder de l'Estat. Tenim, per tant, en definitiva, una organització mal dimensionada, inestable i excessivament compartimentada, una organització saturada i sense un organigrama definit i amb confusió competencial. Per què dic una organització mal dimensionada, inestable i excessivament compartimentada? Doncs perquè crec que tots els ciutadans han de tenir dret al mateix nivell de justícia, amb indiferència del lloc on resideixin. I en canvi és inexplicable que tinguem partits judicials de primera, de segona, de tercera i de quarta categoria. A Catalunya la rati és d'un jutge per cada 100.000 habitants, mentre que hi ha partits judicials, com és el cas de Granollers, jo m'hi puc referir perquè sóc d'allà, que la ràtio és només de 6,5 jutges per cada 100.000 habitants. I tampoc aguanta cap comparació que hi hagin més funcionaris en el planter d'un jutjat d'instància de les capitals de província que en el planter d'un jutjat d'inferior categoria, quan, per acabar-ho d'adobar, en el segon es tramiten més expedients que en el primer. Que algú m'ho expliqui, per això és d'una injustícia radical. Cal incentivar l'estabilitat del personal. Evidentment, si es revisa el planter judicial, això es pot millorar, perquè s'hauria d'incentivar que la gent no vulgui canviar constantment del partit judicial on treballa. Això podem parlar clarament els que estem a Granollers, a Sabadell, a Mataró, a Vilafranca, a Vilanova, a Vic, etc, etc. Per què passa això? Perquè si tu pots tenir l'oportunitat d'anar-te'n a Barcelona, que tindràs menys feina i cobraràs més, doncs l'equació està ràpidament resolta. Per tant, cal incentivar la instabilitat del personal. Cal unificar criteris. Estic d'acord amb aquella idea de creació dels jutjats d'instància provincial, que permeti la unificació de criteris per tota la província. Estem d'acord amb que s'han d'acabar aquells famosos regnes de taifes o aquella mal anomenada patrimonialització del jutjat, no? El meu jutjat, no? Tanmateix, l'adscripció al lloc de treball del jutjat provincial ens permetria una mobilitat dels funcionaris dins d'un mateix partit judicial. En canvi, no puc estar d'acord en aquell projecte de Ruiz Gallardón que pretenia la supressió de molts jutjats, molts partits judicials, no? Ja que això suposaria un greu atac a la tutela judicial efectiva i de proximitat. L'anhelada unificació de criteris no pot estar renyida en l'era de les comunicacions amb que els diferents jutges i magistrats estiguin ben coordinats, sense la necessitat de que treballin en el mateix edifici. Per cert, tampoc puc estar d'acord en l'actual projecte del Consejo General de Poder Judicial i del Ministeri que preveu crear jutjats provincials per centralitzar totes les demandes de les clàusules sol. És a dir, una mesura que es va anunciar per facilitar als ciutadans la canalització de les seves reclamacions i, en canvi, ves per on, se'ls pensa obligar a fer grans desplaçaments, els de Berga a Barcelona, els de Viella a Lleida, els de Puigcerdà a Girona o els de les cases d'Alcanar a Tarragona. I tot això per poder defensar els seus drets. On s'és vist, no? Que no veuen que en això és un clar retrocés en els drets dels ciutadans que reclamen una tutela judicial efectiva i de proximitat? A més, què ho justifica? La complexitat de les reclamacions? Jo no ho crec. Tots sabem que seran unes resolucions aquestes gairebé de l'aplicació d'uns criteris gairebé administratius, reiteratius, repetitius. Complexitat zero. I és que és una qüestió d'un número d'expedients judicials, d'una càrrega de treball excessiva? Home, jo crec que és de reconèixer que actualment ja estan entrant molts menys procediments judicials en els jutjats, precisament perquè el cicle econòmic ha fet que ja les reclamacions bancàries hagin caigut en picat, es presenten molts menys hipotecàries, les reclamacions per preferents o per swaps ja s'han esgotat. Per tant, crec que una cosa podria compensar l'altra. Crec que cal recapacitar i frenar aquest projecte i exigir al govern de l'Estat que el que toca fer és incrementar la planta judicial o reforçar l'existent i no pas seguir fent més gran aquelles diferències entre territoris i entre els drets dels ciutadans d'aquests diferents territoris.
deia que teníem una organització saturada. Bé, crec que hi ha solucions que s'han aportat per molta altra gent, que seria desjudicialitzar part dels conflictes de la societat que no cal que resolguin en un jutjat. Incentivar la mediació, el procediment monitori, que si no estic equivocat, gairebé és el 50% dels expedients que entren en un jutjat d'instància, podrien, que és un simple requeriment de pagament, es podrien gestionar per altres operadors jurídics i acudir al jutjat un cop s'ha intentat la recuperació del deute i no s'ha obligat i no s'ha obtingut l'èxit esperat, etc. No? I després m'hi referiré, si tinc temps, a algunes propostes que els procuradors tenim en aquesta línia. Deia, per últim, que tenim una organització sense un organigrama definit i amb confusió competencial. Aquest, per mi, és el tema més clau de tots. És a dir, evidentment que s'ha de respectar la independència judicial, això no la poso en qüestió al més mínim, no? Però una cosa és aquesta indiscutible independència de criteris i de decisions jurisdiccionals i una altra cosa és l'organització del servei en si, que entenc hauria de dependre d'una única administració. L'actual esquema organitzatiu, Consejo, Ministerio, Generalitat, és un autèntic desgavell, que no superaria cap test d'idoneïtat de cap auditoria de gestió. Des de Catalunya hauríem de seguir reivindicant la creació del Consell Català de Justícia i els gestrats de l'administració penso que haurien de dependre de la Generalitat. Tanmateix temes com la planta judicial, la justícia gratuïta o les taxes judicials també haurien de ser competència plena de la Generalitat. Sense abordar aquesta qüestió del marc competencial, és molt difícil millorar l'oficina judicial. No ens enganyem. És a dir, per més que tinguem les competències transferides en quant a l'organització, si no es transfereix la capacitat de comandament en aquesta oficina, és molt difícil poder reorganitzar-la amb eficàcia. A les oficines judicials, com en qualsevol centre de treball, ha de quedar clar qui mana i han de quedar molt ben definides quines són les funcions de tots els que en formen part. Sense aclarir aquesta greu mancança actual, és molt difícil avançar. I en pròpies paraules de l'Adrià Comella, el secretari general del Departament de Justícia, en un altre debat en el que vam participar, jo també vaig compartir taula, ell ho va deixar molt clar. Va dir, sense governança no es pot funcionar. I vaig pensar, me la vaig apuntar, és que més raó no es pot tenir. I a aquestes alçades de la meva intervenció vostès es preguntaran, bueno, i què en penso de la nova oficina judicial, no? No ha solucionat res? Doncs, francament, si volen, després en el torn de debat en podem parlar. Porto informes dels delegats de Cornellà, del Prat i de Sant Boi i podem entrar al detall d'alguns aspectes. Però vostès saben, com jo, que el camí no ha estat gens fàcil, que les reticències als canvis han estat molt i molt grans i que no estan funcionant prou bé. I les altres experiències que coneixem de tot l'Estat tampoc són satisfactòries. Com he estat exposant al llarg de la meva intervenció, la manca d'un clar comandament ha portat a que no tothom hagi remat en la mateixa direcció. No tots els operadors han cregut en el nou projecte i per tot plegat les noves oficines mostren excessius problemes de funcionament. D'altra banda, alguns dels criteris organitzatius emprats amb aquesta nova organització són, des del punt de vista nostre, dels procuradors, discutibles, si més no, i que tampoc han aportat agilitat, com ara, i això ho dic perquè m'ho han dit expressament els companys d'alguns d'aquests partits als que m'he referit, l'existència dels mostradors amb la connectivitat a través de telèfon, doncs què voleu que us digui? No acaben de funcionar, si més no, això és el que em diuen. Cal, des del meu punt de vista, començar de zero. Ja sé que això és difícil i no s'hi pot creure, alguns no hi voleu creure, però si no revisa en profunditat tot el sistema, tot i en majúscules tot, no avançarem. Si ens quedem en el simple anàlisi de les competències de la llei orgànica del poder judicial que va transferir la Generalitat, si volem obtenir, obtindrem una visió incompleta i ens quedarem en l'epidermis del problema. Podríem fins i tot aprofundir en la regulació, mirar disposicions organitzatives, però si no revisem en profunditat la cadena de comandament de tot el sistema, tornarem a equivocar-nos. Sense la complicitat i la implicació dels jutges i dels lletrats de l'administració no es pot aconseguir que l'oficina judicial funcioni. I perquè aquests s'hi impliquin en aquesta imprescindible acció,
cal que tots dos formin part del mateix organigrama i depenguin de la mateixa organització. I en tot aquest panorama de despropòsits, quin paper ha jugat les noves tecnologies? Com han de seguir desenvolupant-se la modernització de la justícia? Doncs, Rosana, penso sincerament que s'ha avançat molt. Molt, eh? I s'han invertit molts recursos. Però sovint tenim la sensació, això, clar, és el que et dona el no estar dins, no? Vull dir, el veure des de fora, eh? I puc estar molt equivocat, eh? Però sovint dona la sensació, doncs, que no hi ha hagut la complicitat necessària. És a dir, s'ha pres la decisió política, els tècnics informàtics han desenvolupat el software, però és com si tot el projecte hagués seguit un camí i els usuaris n'hagin seguit un altre. Ha costat molt i està costant molt que se'l facin seu. Tot i que s'ha dit allò dels 17 milions de fulls que s'han estalviat, perdona Rosana, però el paper segueix sent fent-se servir en gran quantitat als jutjats. Clar, jo no sé, 17 milions 500.000 fulls, quin percentatge és sobre els totals fulls que es fan servir? Jo he fet molt ràpidament uns càlculs. Més de 40 milions. A l'any. No, però aquests són els que ens hem estalviat els procuradors, segons tu. Jo crec que nosaltres ens hem estalviat molts menys. Però bé, en qualsevol cas, jo puc parlar perquè ho conec i ho veig cada dia, en els jutjats se segueixen imprimint els escrits que els arriben i les demandes que els arriben. Se segueixen fent els expedients físics. I et dona la sensació de que no estem avançant. Bé, no vull dir, i estic totalment d'acord amb el sistema i amb el projecte i som ferms defensors, però no ens enganyem. O sigui, com que crec que no hi ha hagut aquesta complicitat necessària, doncs fa que se segueixen molt reticent en això. Aquí tenim el secretari de govern i ell sap que li és molt difícil que li respectin la instrucció que hi ha sobre el respecte. No es respecta, no, perquè se segueixen imprimint els expedients. I nosaltres, els procuradors, també hem ajudat a que aquest sistema funcioni malament, perquè els funcionaris ens recomanen, home, porteu molt les còpies, i els hi portem les còpies. Però és que és així. Negar-ho és una altra cosa. També penso que s'ha volgut córrer massa. Per què? Perquè les diferents estructures informàtiques que sustenta tot el sistema per la presentació d'escrits i el tema de la signatura electrònica estan fallant. No tenen, segurament, no estan prou reforçades i contínuament tenim interrupcions en el servei i això ens estan portant molts problemes en el dia a dia, constants talls de servei, que per tant aquelles hores que ens hem estalviat, bé, jo no les he notat, sincerament, eh? Però bé, repeteixo que és un projecte que s'hi ha de creure i creiem i se l'ha de seguir recolzant. Però, deixeu-me dir que crec que en alguns casos s'ha volgut anar massa de pressa. El tema de la presentació dels escrits híbrids, amb els sistemes híbrids, tampoc té, des del nostre punt de vista, massa sentit i després segurament ens hi referirem perquè dec tenir ja poc temps i he d'anar acabant, no? Bé, la proposta meva, que és una mica utòpica, perquè ja se m'ha dit abans que no s'hi creu en els plans estratègics, doncs jo ho tinc aquí escrit. Doncs jo vinc a dir que s'ha de fer un pla estratègic. Què hi farem? Bé, és clar, jo m'ho miro des de fora i des de fora potser és més senzill, eh? Jo sé que des de dintre un s'haurà donat tants cops ja contra la paret que ja deu pensar que és impossible. Però un quan s'ho mira de fora doncs potser és més, doncs no sé, potser és més bona fe, no? Va amb el lliri a la mà i dius, doncs jo demanaré un pla estratègic i a veure si em fan cas. Bé, jo crec que aquest pla estratègic de totes maneres s'hauria de fer revisant els punts forts i els punts febles, però afrontant un debat entre les administracions, els operadors jurídics i els tècnics especialistes en organització empresarial. No? Un pla per trobar solucions i definir les línies estratègiques a seguir. S'hauria d'afrontar, això sí, un debat serè, però un debat obert, creatiu, agosarat, sense apriorismes, corporativismes ni privilegis de cap mena. Un debat pensat exclusivament en el bé comú i en la millora del servei públic amb majúscules. Algunes d'aquestes línies del pla estratègic, i les deixo simplement com a punts, no? Perquè evidentment aquí ja s'hauria d'entrar i treballar, però el que he dit primer, fonamental, clarificació de la governança,
hauria d'haver-hi una línia clara del govern, de l'administració de justícia. Només una línia, i una línia jeràrquica, clara, nítida, que no hi hagi tants problemes com ara, no? Si això no es fa, ja podem donar totes les voltes que vulguem, que siguem encallats allà mateix. Jo no puc imaginar el meu despatx, perdoneu que parlem, jo no puc imaginar el meu despatx que jo digui una cosa, la meva sòcia en digui una altra i els funcionaris en diguin una altra, i cadascú tingui els seus drets i els seus lleis i les seves administracions que li diuen com ho han de fer. Això és impossible, o sigui, o hi ha un clar comandament en respecte als drets laborals de tothom, per això ja no hi entro, però o hi ha un clar comandament de qui mana a l'oficina judicial o no ens en sortirem. En la mateixa línia s'han de redefinir les funcions. Ja no vull afegir més, però queda clar que la reforma del 2003 i posterior també mitjançant la llei 12 del 2009 de la reforma de la legislació processal per la implementació de la NOC no va deixar clara les competències entre jutges i secretaris i lletrats de l'administració. Aquí han vingut molts problemes i s'hauria d'incidir i resoldre aquesta qüestió. En l'àmbit de la transparència, hauríem de tendir a disposar d'una organització que superi i es sotmeti a auditories de gestió, de controls i inspeccions portades a termes per auditors independents. Com qualsevol altra empresa, ha d'haver-hi aquesta transparència, i més si és un servei públic. Recentment hem conegut una iniciativa molt lloable del Departament que vol implementar un sistema de control, però permeteu-me, jo ho poso molt en dubte que funcioni. Si no és un servei d'inspecció extern i independent, ja veurem, però jo crec que no serà efectiu. I en quant a les oficines judicials, bé, doncs coses que s'han dit i que estem tots d'acord, no? Les oficines de tramitació comunes, i creiem i que s'ha de seguir avançant en aquesta línia, però s'hauria de treballar també sobre la valoració de resultats, és a dir, el treball dels integrants d'aquestes oficines hauria d'estar orientat a resultats, contemplant incentius en funció de la càrrega de treball i dels temps de resposta judicial. Per què no ens hem d'atrevir? Jo abans ho ha apuntat el Jaume i m'ha semblat molt bé, és a dir, per què no hi ha una incentivació o una reprovació en funció de que es compleixin o no els temps judicials? A Noruega, per exemple, als jutges en el seu ordinador els surt l'avís de quan se li acaba el temps per dictar una sentència. I si no la dicten dins del termini establert, entren en una penalització. Cada dia que es demoren, entren en una penalització. Això és a Noruega, aquí. O sigui, aquí a Europa. Està tot inventat. Segur que aquí també trobaríem la manera, no? Els lletrats de l'administració, evidentment, haurien de ser els directors d'aquestes oficines comunes. Aquestes grans oficines podrien estructurar-se per seccions, que tindrien un responsable que formaria part de l'equip de direcció de l'oficina. Bé, segurament tot això ja està molt estudiat, però insisteixo en que el que cal és aquesta, definir la línia de comandament. Ha de quedar molt clar i molt definit les funcions de tots els que intervenen en una oficina judicial i anar amb aquesta d'acord. Es podria fer amb una coordinació, s'ha dit. Jo sí que ho veig utòpic, pensar en coordinar-nos, sincerament, perquè portem segles que ho intentem i no ens en sortim. Segurament està dins del nostre ADN que tothom intenta anar per lliure, no? Si no hi ha una organització definida dins d'un únic organigrama, no ens en sortirem. I no sé... Tinc temps? Val. Bé, doncs, no puc deixar passar l'oportunitat d'apuntar alguna de les idees que el Consell de Procuradors de Catalunya té en relació a el seu pla estratègic per intentar reformular les nostres funcions. Nosaltres vam fer un pla estratègic que va ser crític amb nosaltres mateixos per saber quins són els nostres punts febles, però també els nostres punts forts, i vam detectar algunes línies, una de les quals és la d'aprofundir en les funcions dels procuradors en l'àmbit de l'execució de sentències. No queda, és evident que no descobreixo res quan tenim una justícia que no està fent executar les seves sentències i que actualment hi ha estudis que parlen que només es recobra un 16% del total que es reclama, no?
Els retards en l'administració, amb la tramitació són, en el cas de les execucions, inacceptables. Penso que s'ha millorat molt amb la tramitació ordinària fins que arribem a sentència, però l'execució sempre és la germana pobra de la família i a la que ningú li presta atenció, i allà estan els expedients mesos i mesos i, per no dir anys, encallats, no? Això, evidentment, genera unes conseqüències negatives per l'economia en general que hauria de fer reaccionar a les administracions. Tenir tants mils de milions aturats en els jutjats al final acaba provocant un perjudici per l'economia dels particulars, no? I pensem que s'ha de fer el que sigui per intentar-ho millorar. Nosaltres ens agradaria assimilar-nos al sistema francès de l'Huissier de Justícia, que sobre la tutela i el control del lletrat de l'administració, el procurador aspirés a poder assolir algunes funcions, com ara l'accés al punt neutre judicial, la localització de domicilis i béns, i l'assegurament de sous, pensions i comptes corrents. Bé, tot això, evidentment, és un tema que se'n pot parlar abastament. Avui no és el dia, perquè no és el nostre debat de procuradors, però, si voleu, també en podem parlar. Sens dubte, nosaltres pensem que això no es tracta de treure-li feina a ningú, que quedi clar, sinó que redistribuir-la millor. Això permetria rebaixar tensions a les actuals oficines judicials. Es podria millorar, per tant, en els temps de resposta si se li treu càrrega de treball, i podríem agilitzar, en definitiva, la gestió de les execucions, que és el que al final ens hauria de motivar a tots, perquè més enllà de defensar els nostres propis papers o funcions en el sistema judicial, el bé comú últim és el que el ciutadà li demana a la justícia. I aquí sí que tots ens hi hauríem de posar, perquè l'actual sistema no funciona. I per acabar, doncs, una doble reflexió sobre tot el que he explicat, no? Per poder progressar i afrontar amb èxit totes les millores estructurals, competencials i organitzatives, ens cal un gran pacte entre les principals formacions polítiques i els operadors jurídics capaç per superar una organització ancorada en el passat que necessita modernitzar-se, democratitzar-se, fer-se transparent i orientar-se cap a l'obtenció de resultats. Cal traslladar a l'opinió pública, finalment, que la justícia és cosa de tots i ens afecta a tots. Sovint tenim la idea de que la justícia és cosa només dels professionals que estem en l'àmbit de justícia i se li presta molt poc interès. Només cal que recordem qualsevol dels debats que es tenen al llarg de les campanyes electorals, que de justícia no se'n parla. Sembla que no sigui un tema que afecti els ciutadans, no? I en canvi, si aconseguíssim entre tots remoure consciències, potser facilitaríem en els polítics que se sentin més reforçats i segurs a l'hora de poder exigir més partides econòmiques, més partides pressupostàries, i no acabar sent sempre aquella administració que va, que quasi bé és de les últimes, amb aconseguir millores pels seus pressupostos. I res més. Moltes gràcies.